que encargue un informe de intervención sobre varias contrataciones realizadas aquí en el 2015. Me gustaría saber si es cierto, porque le ha pedido ese informe, y què espera que diga ese informe. L'última setmana està 4 o 5 vegades amb el president, entre altres en Fitur abastament, perquè allò és molt llarg, i en cap moment jo no sé si haurà tramitat per escrit i no m'ha arribat encara. Si, bé, administrativament ho diuen que el cabinet no ha arribat, però verbalment no, i és estrany que ho demane, perquè la intervenció, informar d'algo que informa durant el tràmit administratiu validant una gestió, no sé, seria una reiteració que se pot fer per a complicar la tasca dels funcionaris fent-los refer la feina diverses vegades, però la intervenció quan valida, inclús fent referència que va fer el teu diari, que primer per un error d'ells que reconeixen a posteriori pensen que hi ha una doble contractació en una mateixa empresa, s'informa per part, en aquest cas de la subdirecció, de que reviseu bé perquè això no està bé i diuen, és de veres i valida als pocs dies, o sigui que l'intervenció està fent i s'informa diàriament. Entonces, és estrany això, no sé com te pot haver arribat aquesta informació, però ni verbalment ni per escrit m'ha arribat, per una banda, i per una altra m'estranya que es faça perquè seria reiterar una tasca que es fa diàriament. Me gustaría saber entonces a qué se debe que para encargar 2 ediciones de un catálogo sobre la modernidad republicana se encargase a 2 empresas que son del mismo administrador. Ahí tinc jo tota la culpa en un aspecte, que només arribar així se modificaran alguns tipus de gestions que se duien normalment. Per exemple, el primer que me trobé només arribar així és un catàleg que valia al voltant de 80.000 euros, que és el que costen ara tots els catàlegs de Movint al llarg d'un any. Intentem modificar el tema i efectivament quedem mal en alguns artistes que havien compromès la seva ploma i tal, però rebaixem, no me'n recordo, de 80 a 30 i algo, 40 se mos queda, no? A 7 o 8.000 euros se baixa el preu d'aquest catàleg, que inicialment d'aquí queda costa, que valia vora 80.000 euros. Bé, això és una gestió que fem per a millorar les coses, no? Una altra que, quan dic jo que tinc tota la culpa, que s'ha quedat el director i no un poquet estranyat, és que una de les coses també que donen de directrius és que s'han acabat per fer les grans tirades que es feien abans, perquè tenim un fons editorial al magatzem de la Diputació de llibres inservibles, veritables dispendis de diners, de tirades de 700-800 llibres que estan senceres en el magatzem i digueren que totes les edicions havien de ser algunes molt excepcionals de 500, però de 300 o menor exemplars, per a que quede constància, però reduir les tirades per a no vilipendiar els diners públics. En aquest cas tinguérem el gran èxit que es tingué en l'exposició de la modernitat republicana, s'exhauriren ràpidament els catàlegs, n'hi ha que demanar una segona reedició, perquè així ens estaven demanant editors i se presentaren, se demanaren pressupostos, perquè no és obligatori, el contracte menor no exigís que se demanen 3 pressupostos, però és una de les coses que també només arribar, diguérem, inclús jo crec que el director que estava present i la subdirectora se'n recordaran, li vaig dir fins i tot per a un boli, ja sé que no és, però que se demanen llevat que excepcionalment l'operativitat i l'urgència diguen que s'ha de tramitar d'una forma ràpida. Fins i tot se demanaren el que no podem controlar des de la Diputació, almenys jo o el Departament d'Intervenció, fins i tot la direcció, que hi ha per a operar amb les administracions públiques, des d'ACS, passant per OHL, fins a moltes empreses de muntatges, d'emissions, que tenen 2 o 3 empreses que funcionen normalment i a vegades tu no pots negar que diferents CIFs presenten propostes. Que després puguen coincidir o no, no ho sabem, això vull dir, el tema és que legalment està tot correcte, visat per l'administració, més enllà del que demana la llei i amb un espírit que es pot demostrar d'optimitzar recursos i evitar el dispendi dels recursos públics, dels diners públics. Y el otro asunto, ¿por qué contrató entonces en el tema de los guías de acompañamiento? ¿Por qué se contrata a una empresa para recibir el servicio de guía de acompañamiento en la exposición permanente y al finalizar ese primer contrato se adjudica la continuidad del servicio a una persona que resulta ser el administrador de esa misma empresa? Esto ocurre una vez a finales de 2015 y
primer trimestre de 2016, se prolonga con esa persona en 2016 y vuelve a ocurrir en 2016. Anem a veure, els mateixos MIMs, si no que me desmentisquen, els mateixos MIMs estan treballant en ISA permanent des del 2001. Primer com a treballadors d'INELSA, cedits il·legalment al Museu Valencià de la Il·lustració i la Modernitat, i des del 2005 com a empresa. Des del 2005, sense concurs públic que s'hagi fet al respecte. Durant més de 10-12 anys estan treballant, sent contractats per via del contracte menor de forma reiterada. Els mateixos treballadors, no dic la mateixa empresa, he dit els mateixos treballadors. Nosaltres, quan arribem políticament, amb la nova direcció i el nou equip de govern, se marquen dos fites. Una, demostrar que el tancament del museu fou una represàlia política, no reparen els directors de l'època, encara que, no sé, no reparen els directors de l'època, però una de les conseqüències de l'acomiadament, entre altres coses, de Romà de la Calle, un seguit de conseqüències d'actuacions dins del museu, llevava que fins i tot se tancara la permanent i es diguera que és que no podia funcionar. Primer objectiu que se marcaren, que la permanent s'obrira i se poguera demostrar que funcionar podia. Una altra cosa és que un material que des de l'any 2001, o previ fins i tot algunes de les peces, que estaven de forma mecànica i analògica, que en l'actualitat podien funcionar i devien de funcionar digitalment, que alguns focus que eren de l'antiga dels antics sistemes se pogueren adequar als LEDs, per al calor, etc. Tot això immediatament s'encomanava una reforma que costava 399.000 euros, si no recordem malament, per actualitzar-la i que funcionara. Resultat, en menys de 2 anys que se prengué la decisió política, en menys de 2 anys la permanent està funcionant de forma consolidada, està modernitzada i des de novembre, del 15 de novembre, si no recordem mal, del 2017, els MIMs han deixat d'estar via contractes menors i amb una adjudicació definitiva per concurs públic, que se presentaran 6 empreses, etc. I aquest és el resultat de la gestió que podem presentar. Ha estat oberta el màxim de temps possible en aquests interins que s'estaven fent proves i modernització, però la realitat és la que és. Oberta, funcionant de forma moderna i un concurs d'adjudicació que no s'havia fet des del 2001. En qüestió de 2 anys. Jo crec que, anem a veure, no és per ara baixar i tirar un castell de focs d'artifici, però això és la realitat. I jo crec que aquesta és la notícia. És com la famosa dita del dit del savi que senyalava la lluna, no? No premiers com cap al·lusió, sinó dins del context de lo que és un servei públic, la notícia és això.